I en aquest sentit, Ciutadans també dirà la seva al ple d'aquest divendres i demanarà al govern que faci una valoració de l'incendi del camió de recollida d'escombraries de la setmana passada. El grup municipal plantejarà un seguit de preguntes relacionades amb aquest episodi per saber quines mesures immediates s'implantaran per evitar que es torni a produir una situació similar. D'altra banda, Ciutadans té la intenció de presentar una moció per fomentar la inclusió de les persones més vulnerables a les festes i celebracions.